Les 11 falles de la ciutat han sigut premiades en la segona edició dels Premis Ciutat de Mislata, organitzats per l'Ajuntament amb motiu de les Festes Falleres 2025. Estos guardons, que poden arribar fins als 3.500 euros, tenen com a objectiu premiar econòmicament aquelles comissions que a través dels seus ninots han mostrat les millors crítiques locals i han promogut els valors de la igualtat entre dones i homes, així com la prevenció de la violència de gènere. L'alcalde de Mislata, Carlos Fernández Bielsa, acompanyat pel regidor de Falles, Ximo Moreno, la regidora d'Igualtat, Maria Luisa Martínez Mora, i la regidora d'Infància, Jennifer Nieves, van ser els encarregats de lliurar els premis als representants de les falles premiades. Estem també molt contents perquè totes les comissions que han pogut participar, excepte dos, han pogut obtindre una quantitat econòmica des dels 200 euros fins als 3.500 euros que ha obtingut la primera categoria. I per això l'Ajuntament sempre està apostant, sempre està al costat de les seues comissions i així continuarem fent-lo. La falleta infantil de la comissió Pere Maria Orts i Bosch va ser la gran guanyadora d'enguany, per un ninot que va captar l'atenció del jurat gràcies a la seva crítica incisiva i la profunda reflexió sobre els temes locals més rellevants. Han valorado todo en el conjunto, es decir, es una falla que hace referencia a nuestra ciudad, el punto central de la falla es la creu de Mislata y todo lo demás pues versa por crítica local, por materia de igualdad, por el deporte femenino que también impulsamos mucho en nuestra ciudad y bueno, es una falla que este año se lo ha trabajado, el tema de la crítica local y de la igualdad, que eso es un premio que va conjuntamente y se lo merecen. Estamos trabajando desde la Casa de la Dona continuamente, sobre todo en los más pequeños. El hacer ese hincapié en la igualdad, que es la tolerancia, el respeto y sobre todo también en las fiestas, que sean inclusivas y con todo el respeto. L'emoció va ser palpable entre els fallers i falleres en el moment de conèixer els guanyadors, amb alguns fins i tot plorant amb llàgrimes d'alegria. Mucha alegría, la verdad es que mucha alegría. Siempre tienes la ilusión de que te lo puedan dar, pero claro, siempre está ahí la ilusión y claro, no te lo esperas. Muchas gracias y con muchas ganas lo cogemos y mucha emoción. Que hemos ido a recogerlos esta tarde otros premios y yo digo, y ya no me lo esperaba, entonces estaba muy nerviosa. Y cuando he visto el primer premio ya me asustó bastante. El segon premi va ser per a la falla Doctor Marañón Mestre Palau, amb un ninot que mostrava a Bielsa com a espantaocells i al que l'alcalde mateix li va pintar els seus característics lunars. El tercer guardó va ser per a la comissió Lepanto Don Juan d'Àustria, que amb la seva falleta infantil va sorprendre al jurat amb una escena dedicada a la igualtat, representada per una gallina i els seus pollets. Així es van repartir tots els premis en esta segona edició dels Premis Ciutat de Mislata, que van ser valorats per un jurat format per regidors i regidores municipals, tècnics de la Casa de la Dona, el president de l'agrupació de falles de Mislata i representants d'associacions locals. Aquí hay una pista.